El candidat del Partit Popular al Consell de Mallorca, Llorenç Galmés, ha estat el més matiner en anar a votar, ja que ho ha fet just en obrir les portes a la residència de la tercera edat de Santanyí, a les 9 del matí. A que venguin fins a les diferents urnes, fins a les col·legis electorals, i que antes de votar, que pensin quin és el model que volen pels pròxims 4 anys per Mallorca. I a Porreres també ha votat la candidata del PI, Xiscomora. En el seu cas ho ha fet a la sala polivalent de la localitat en la qual ha estat batllessa els darrers anys. La gent té l'oportunitat de sortir de casa seva, de no fer autocrítica des de casa, sinó sortir a fora i dir la seva. Per nosaltres és molt important que la gent opini. Palmanyola és una localitat única en aquestes eleccions perquè vota fins a 5 coses diferents, donat que també tria el Val de Pedani. I aquí ha votat la candidata de Podem al Consell, Aurora Ribot. Avui he votat prestat i ara quedaré la resta de jornada, amb el bon descans, supos, però quedaré la resta de jornada aquí, pel col·legi electoral, d'apoderada. De la seva banda, el candidat de Vox, Pedro Bastard, ha dipositat el seu vot a l'Escola Vella d'Educació Infantil de Pòrtol. I jo convido a tothom que avui, antes de ser en un altre lloc, pues que passin l'escola i facin votin. A les 11 del matí han exercit el seu dret a vot dues candidates, la de Ciutadans, Beatriz Caminha, ho ha fet al Cèntric Col·legi Palmasai Nemoll. Fa molt poquet, fa un parell d'anys mallorquins, no? Que les dones no podien anar a votar. Per tant, per nosaltres és un plaer per venir, per exercir el nostre dret, que ens ha costat tant. I la del PSOE, Catalina Cladera, ho ha fet a la seva localitat natal, Sa Pobla, en concret, al Centre de Cultura. Que vagin a votar i de ser quin és el seu dret de vot, aquest dret important que exerceix o que ens dona la democràcia, toca, és avui el dia que toca decidir. La darrera candidata en anar a votar ha estat Bel Busquets, de Més per Mallorca, que ha exercit el seu dret al gaire. Deman i convid a tothom que vagi a votar amb el cap i amb el cor, pensant en la Mallorca diversa del futur.